socials. Jo actualment soc presidenta d'Aromai i estem treballant, som una de les entitats impulsores de Catalunya Diu Prou. Estem treballant, hem iniciat des de ja fa un any la sobirania fiscal. Hem aconseguit fer possible pagar els impostos a la Generalitat de Catalunya i això provocarà un canvi de país. Provocarà que ens puguem enfrontar a l'estat espanyol amb una altra tessitura. Provocarà que el dia que haguem de proclamar aquesta DUI tindrem els diners a dins de la caixa. Creiem que és moment d'anar junts. Creiem que tot el país ha de caminar i remar en una única direcció. Això que tenim aquí és el Palau de la Generalitat. És l'òrgan representant del nostre país. Aquí dintre hi ha les persones que nosaltres escollim i les podem canviar en el moment en què no ens agradi el que fan. Però en aquest moment hem de tenir molt i molt clar que el nostre enemic no està aquí dins, el nostre enemic està a l'estat espanyol i és contra l'estat espanyol contra qui hem de lluitar. Per tant, és moment de desobeir, és moment de no acatar i és moment de fer accions i de guanyar-nos aquesta independència que no ens regalarà ningú. Volem ser sobirans? Doncs siguem sobirans. Exercim la sobirania que per dret històric ens pertoca. Moltes gràcies. Visca Catalunya!